Em diuen José Cascán Castelló. Muro em coneixen tots per Pepito, el de Casa Català. Luis el Sifoner. Era un cantante, crec que era de Pego. Sí. I un dia el van convidar, per dir-ho de manera o altra, a que cantara allà en Barcelona. I l'home pues, va anar. I el presentador el va presentar com a un català del sud. Ell va callar. Va fer l'espectacle, va fer tot això, i, en fi, quan va acabar, es va despedir de la següent manera. Adiós, valencians del norte. És de veres, Així no es va fer. Són cosetes que dius, tenen la seva amiga, perquè, vamos, jo per mi, el meu idioma que no me'l toquin. El meu idioma vol dir el que m'han ensenyat els meus abuelos, els meus pares, i m'han ensenyat jo pel carrer també. Després ens van obligar en l'escola al castellà, que estic molt agraït per això, que avui coneixem un i l'altre i som bilingües.